Hola, sóc Susana, treballo a la Llar d'Infants de Fàtima. És una escola infantil on venen nens de 0 a 3 anys. En el nostre centre treballem coses com l'experimentació, fem activitats com fora del centre, com és la piscina, i ens agrada treballar sobretot la relació amb els nens, que la relació del vincle entre els mestres i els infants i entre ells mateixos. Llavors treballem molt el que és la intel·ligència emocional. Quan vulgueu, doncs podeu venir a visitar-nos. Aquí estem.